pecado és la primera família que va vindre a aquest barri. I la Encarnita, que també us l'he dit, no passarem per aquesta plaça, és una placeta petita, però per a que ho sapigueu. Aquesta plaça, que li vam ficar aquest nom, és perquè era una senyora que va ser molt bona i va fer moltes i moltes coses pel barri de Mangranès. I moltes coses de les que ella va fer, avui encara s'hi continuen. Per exemple, el pessebre. Aquesta noia, aquesta senyora, va ser la que el va confundar o el va instaurar a Mangranès. I avui dia encara se'l fa. Making memories, your heart is all.